Durant l'última assemblea d'Entesa per Cardedeu, la candidatura va fer un pas enrere de cara als comicis del 24 de maig. Segons el comunicat emès el dissabte per Entesa per Cardedeu, l'assemblea va valorar que no es donaven les condicions necessàries per garantir l'estabilitat del projecte electoral al llarg dels propers 4 anys. És evident que vam començar tard i, per tant, hem anat molt de pressa i ara darrerament doncs, hem vist que hi havia punts de vista molt diferents i hi havia punts en els que no ens posàvem d'acord. I hem vist que, potser no ara, però conviure amb aquestes diferències podia tensar molt la situació. Llavors, abans de fer realment el pas, abans de liar-la, considerat tots plegats que potser era millor frenar, fer un pas enrere i evitar mals majors. És dolorós, és dur, perquè hi havia molta feina, hi havia moltes il·lusions, hi havia moltes expectatives i el projecte en general ens agradava a tots, però creiem que ara com ara és el millor que podem fer. La retirada d'Entesa per Cardedeu del procés electoral suposa que cap dels partits que formava part de la coalició tampoc podrà presentar-se a les eleccions municipals de Cardedeu. És a dir, ni la secció local d'Iniciativa per Catalunya, ni la d'Avancem, ni la de Moviment d'Esquerres seran presents a les eleccions del 24 de maig al nostre poble. A més, en estar tancat ja el procés per inscriure les candidatures, cap de les persones que formava part de la llista d'Entesa per Cardedeu podrà presentar-se amb un altre partit. La decisió de retirar-se ja s'ha traslladat a la Junta Electoral per aturar, així, tots els processos que s'inicien després d'haver-se inscrit com a candidatura.